per a un petit parlament. Bona tarda. Com que vinc de Porrera, això ha sigut molt fàcil. Escolteu, a la cara de la gent, sovint, i malgrat els últims aconteixements, hi ha molta il·lusió. I és normal perquè estem en un moment transcendent, ho sabem tots, els que estem a favor de la independència, els que no ho estan, els que estan dubtosos, tots sabem que és un moment transcendent. És transcendent perquè el que estem decidint és el futur d'un país, però també és transcendent perquè si enxamplem el foc de la nostra història, estem tancant un cercle de 300 anys. I estem recuperant les llibertats que vam perdre fa 300 anys amb una eina, amb una arma, ni la tal arma la deixaria córrer, amb una eina que abans no hi havia, i era la llibertat democràtica. Tenim la possibilitat amb la llibertat democràtica de que siguin reconeguts els nostres drets com a país. I estem en aquest moment tancant un llarg, difícil i penós cercle per tornar a ser un país lliure. M'agradaria dir també que, i seré curt, i després parlarà el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, que sap el que ha de dir, jo no ho sé, estic aquí. A mi m'agradaria dir que l'altra cosa molt important que ha passat en aquests últims anys, no només els 2-3 anys darrers, sinó des de fa una mica més, és que la gent que habita aquest país ha recuperat el sentiment de ciutadania. Ha fet pràctic allò de que la sobirania resideix en la gent del poble. I el recuperar aquesta sobirania imposa el seu dret a decidir. D'alguna manera, des de fa uns anys, no masses, hem deixat de ser súbdits per passar a ser ciutadans. I això és molt important, perquè passi el que passi, que espero que passarà el millor possible, la marxa enrere ja no és possible. És molt difícil, serà molt difícil. Hem pres consciència de que com a país som nosaltres que hem de decidir, que hem de marcar els horitzons i deleguem la nostra sobirania en els polítics perquè ens la serveixin. Jo crec que en aquest moment una gran part de la classe política catalana se n'ha donat compte i esperem d'ells que siguin coherents amb les seves promeses i els seus compromisos. És veritat que en aquests moments el president de la Generalitat, en una situació molt difícil, està al capdavant d'una operació complexa. L'han d'ajudar els partits que s'hi han compromès, l'han d'obligar també a complir els seus compromisos, però per damunt de tot nosaltres hem d'estar al darrere apretant. Això és el que us vinc a encoratjar a seguir fent, a marcar la nostra voluntat. Aquest és un moviment transversal que ve des de totes les classes socials, de tots els àmbits culturals, seguir per obligar els nostres polítics i a nosaltres mateixos a complir un antic somni, ser lliures, tan senzill com això.